El dorsal 12 no s'atura, tot i la festivitat a tots sants, són els resultats de la primera federació. Jornada d'aquest cap de setmana va perdre el líder 2 a 1 al camp del Castell al Vilarreal B. La resta de marcadors, Linares 1, Barça B2, Betis Deportivo 2, Costa Brava 0, Albacete 1, San Fernando 0, Castelló 2, Atlètic Balears 1, Alcuià 0, Algecira 0, Linense 1, San Luqueño 0, Sabadell 1, Uca Murcia 1, Andorra 2, Cornellà 1 i Sevilla Atlètic 0, Nàstic 0. La classificació, tot i la primera punxada del filial Gruguet, continua encapçalada per aquest Vilarreal B amb 25 punts, 6 més que Atlètic Balears i Albacete, i 7 més que el mateix gimnàstic de Tarragona, encara en zona de play-off de a segona, la zona blava tancada per la Real Balompedi Calinense, amb el mateix balanç que el Nàstic, zona de 100, Betis Deportivo, San Fernando, Costa Brava, Linares i Sevilla Atlètic. Lamentablement no podem emetre imatges del Sevilla Atlètic 0, Nàstic 0, la plataforma audiovisual que explota la Lliga Amateur de Primera Federació no dona permís perquè puguem emetre lliurement un breu resum d'aquest partit, dels partits d'aquesta categoria. Un fet que crida l'atenció i és que, a banda de vulnerar un dret bàsic, que és el dret a la informació, no succeeix en lligues professionals, com primera i segona divisió, on no hi ha cap mena de problema per accedir a un resum detallat i complet de cadascun dels partits de lligues, insistim, professionals, com la primera i la segona divisió. Seguirem treballant per poder disposar d'imatges lliurement d'una lliga amateur, com la primera federació, la lliga del gimnàstic de Tarragona. És a dir, que lamentablement avui seguim el repàs per altres lligues on no hi ha problemes, com és la primera catalana, el Carràs 1, Tàrrega 0, Gabà 1, Martorell 2, Vilanova 1, Valls 1, no es va jugar el Mollerussa, el Callà, Atlètic Lleida 3, Rapitenca 1, Solsona 1, Borges Blanques 0 i Viladecans 2, Vista Alegre 1, el Valls, que és el quart classificat amb 8 punts, a un del líder, que és qui pujaria a la tercera federació, una lliga igualadíssima fins ara en què cap equip és capaç de marcar un ritme contundent que la l'allunyi de la resta de participants. Igualtat absoluta. Anem a les imatges d'aquest empat de la Unió Esportiva Valls al camp del Vilanova, un equip local històric de tercera divisió que va arribar a caure a segona catalana i que s'avançava en el marcador al minut 4 de partit. Gol, obra de Pasqua en aquest inici de duel al camp dels alumnes obrers. Sortosament la reacció del conjunt de Manel Cazorla, que arribaria ben aviat, minut 13 de partit, i Albert Plana, que aconseguiria l'1-1 ja definitiu, aprofitant una centrada des de la dreta de Tuldrà. El marcador que ja no es mouria, un 1 a 1 que no es pot considerar negatiu, és un camp difícil sempre històricament el del Vilanova i que això sí provoca que el Valls encadeni per primer cop dos partits sense guanyar, venia el Valls de perdre a casa d'aquest nou líder, el Vila de Cans, per 0 a 1 a les Acaballes. La Lliga continuarà diumenge al municipal del Vila i davant l'Alcarràs. I són la resta de marcadors del cap de setmana futbolístic. Segona catalana, Pobla de Mafumet B0, Montblanc 0, Bonavista 1, Cambrils Unió 6, Altafulla 1, Morell 2, Riudoms 1, La Floresta 2 i Vilaseca 2, Roda 1. La classificació, Cambrils, Redis i Roda jugarien la primera fase d'ascens, la resta arrencarien de zero en aquesta lligueta per la permanència. de nhi del quart al dotzer classificat. És el format poc habitual de la segona catalana en guany. Tercera catalana, grup 2, Miami, Platja 1, Racing, Bonavista 2, Hospitalet de l'Infant 3, Camp Clà 2 i Comar 7, Saló 1 i Escola Sant Peri Sant Pau 1, Mas Pellicer 3. Aquesta lliga és més tradicional. Pujaria al base Hospitalet amb 15 punts, el Mas Pellicer segon classificat amb 14 punts. Tercera catalana, grup 3, amb aquests marcadors, Sant Salvador 2, Torredembarra 1, Pla Santa Maria 2, Atlètic Valljunt i Torreforta 1, Constantí 0. Aquí el líder és l'Arbós, pujaria directament a segona catalana amb 21 punts, 5 més que el Segur de Calafell, que faria play-off. Torreforta, Torre d'Embarra, Constantí, Sant Salvador, zona de salvació, zona de perill per l'Atlètic Valls. Ha estat un cap de setmana emotiu per la Déu d'un dels jugadors amb més talent del futbol territorial, del futbol de casa nostra, com és Genís Canyes, el fins ara capità de l'Altafulla, que va jugar els seus últims 77 minuts com a jugador en actiu. Problemes cardiovasculars i físics han provocat que Genís, òbviament, prioritzi la salut, i la vida per davant d'una de les seves grans passions, com és el futbol. Aquest últim partit no va tenir el resultat esperat, especialment pels seus companys que volien dedicar-li la victòria. l'Altafulla va perdre 1 a 2 davant el Morell, un genís Canyes, de tan sols 27 anys, que va formar-se al Nàstic i que va passar també pel Torre d'en i l'Escó, és a dir, minuts a tercera divisió, a primera catalana, ascens a segona catalana amb l'Altafulla i el reconeixement de l'esport i de tot al futbol territorial. Teniu més imatges d'aquest partit al nostre web tac12.tv. Va, deixem el futbol i continuem amb la, la resta de l'esport d'aquests darrers dos dies al Camp de Tarragona. Més enllà del futbol, més resultats del cap de setmana. Bàsquet, Lliga Eva, vam tenir derbi, Valls 56, CBT 62 i Salou 92. És Castell 71. La Copa Catalunya va descansar, tornarà dissabte igualada pel TGN Bàsquet i s'atura per segona setmana consecutiva per al Valls, que ha de passar el dia 13 encara per la pista del Plom Saller. Classificació de la Lliga Eva invicta el CBT després de 5 partits. El Valls, dues derrotes, també en 5 jornades, el mateix balanç que el Salou, que guanya això si sí, alguna posició respecte a la jornada anterior. Copa Catalunya femenina, tot igual que fa 7 dies, té ja en a bàsquet 4 partits, 4 triomps, i el Valls una sola victòria en 5 jornades, és a dir, que ha disputat un partit més que el seu veí basquetbolístic, el Club Bàsquet Valls. El vam narrar en directe a Atac 12 i podem recuperar les imatges a Atac 12 punte de baixa. 5-6-6-2 triomf del CBT de Berni Álvarez al Joan Avellar, on el Valls no guanya un derbi de Lliga contra el CBT des de la temporada 99-2000. És cert que han coincidit poques temporades, però la dada és significativa. Tot i la joventut de molts dels efectius de l'equip blau, especialment Usman Endur, 15 anys i 10 rebots, per cert, la serenitat i la regularitat va ser clau per mantenir una certa distància en el marcador fins al final, tot i que el Valls va començar per davant en els primers compassos del primer quart de partit. Va saber frenar defensivament el sempre insistent i talentós Marcus Vinicius i l'efecte Orion va ser providencial. Orion va ser el màxim anotador del partit, amb 16 punts, 14 per part del local Oriol Besora, un Orion que s'havia perdut pràcticament els dos últims partits sencers per culpa d'un petit trencament fibrilar al seu bessó. També era dubte de Bailores per part del Valls i finalment sí que va poder jugar. 15 a 12, 6 a 14, 19 a 17, 16 a 19 van ser els parcials en un partit amb tensió, amb rivalitat i finalment amb victòria pel CBT dissabte a les 7, CBT Barberà, i diumenge a les 5, l'Olivar Club Bàsquet Valls, en parlar amb tots dos entrenadors. Avui no hem trobat en el, el joc la fluïdesa que volíem. Eh, hi ha hagut estones que sí que hem pogut córrer la pista com volíem, però altres doncs, hem estat bastant estàtics, no hem buscat situacions còmodes per nosaltres. Jo crec que hem dominat el partit, Això sí que estic d'acord. Crec que bueno, venir aquí a guanyar sempre és un camp molt complicat i, i amb un rival que és, ja té certa rivalitat però tot i que crec que podem millorar moltes coses, hem fet un partit molt seriós i això a vegades, doncs amb, amb la gent tan jove que tenim, moments importants eh, tenint-los a pista, doncs, diu molt de la seva personalitat. Però també és complicat quan en tot un partit tires tres tits lliures i bé, que ens xiulin la primera tècnica del partit, quan al minut 3 han avisat a la banqueta rival, em sembla una broma. I al final han pogut estar tot el partit protestant, la banqueta, entrant dins el camp, gesticulant. Nosaltres intentem treballar això, perquè som un equip que a vegades ens costa, intentem estar tranquils, però clar, és que no ho posen gens fàcil. Critic Oriol Pozo cap a l'actuació arbitral. Va vèncer el Salou a les Castell 9-2-7-1 per deixar enrere la plana grisa de la derrota contundent a Castelldefels la jornada anterior. La irregularitat ha marcat l'inici de temporada dels de Jesús Muñiz, però no només del Salou, de la pràctica totalitat dels equips de l'EVA tothom, gairebé tothom, està perdent molt i una mica més de l'esperat entre els favorits sobre el paper a ocupar places capdavanteres d'aquesta classificació. Accions individuals, com la de Xavi Costa, ja recuperat de la seva lesió, sense absències per problemes físics per part del conjunt de la capital de la Costa Daurada, amb una puntuació considerable, 31 punts al primer quart, 31 a 24, 15 a 18, el partit ober al descans, i el 29 a 12 del tercer període, que va deixar coll avall el triomf dels saluencs, 17 a 17, a les acaballes, i amb Artur Alaminos com a jugador més valorat, 11 punts i 9 rebots, tot i que el màxim anotador va ser Adrià Aragonès amb 15, fins a 5 jugadors del Saló van assolir dobles dígits anotadors, aturant la sempre inquietant presència de Javier Bulfoni i Jan Orfila, jugadors amb experiència a la Lliga CB i un escastell que té qualitat per guanyar en qualsevol pista, tot i que no ha començat bé aquesta campanya d'Eva amb tan sols un triomf. Dissabte, un quart de nou del vespre, cap a la pista del Roser, a seguir sent regulars o a aconseguir ser regulars d'una vegada per totes al Salou d'un Jesús Muñiz, òbviament feliç per la resposta contundent dels seus. La mateixa plantilla havia... afirmat, ha había mes ayer de la semana que hasta barrandín un parsota momentos puntuales como al día del Castillo de del que es capaz. Que era importante para, para darnos confianza. Eh, el partido yo creo que lo hemos empezado muy bien, hemos ido con, con un plan muy concreto y lo hemos ido, se nos ha ido dando bien. Eh, incluso en los momentos más duros, ¿no? que es donde queremos ver al equipo, eh, es un equipo que, que tiene... mucha profesionalidad en el campo, que, que tiene mucha experiencia y, y que a la primera parte nos había puesto las cosas muy difíciles y yo creo que a raíz de cambiar un concepto en defensa y poder correr un poquito más, hemos roto el partido. Darrers de marcadors del cap de setmana, voleibol, Superliga 2, Sant Roque 3, Voli Sant Peri, Sant Pau 2, derrota les Canàries, va descansar el Cèbol, que ja pensen el derbi de dissabte a les 8 del vespre al pavelló ponent de Salou vol i sempre i sempre pau cèvol un partit que narrarem en directe a TAC12 victòria a la tercera divisió del futsal del Salou 5 a 2 contra el Comtat d'Urgell va descansar el Vilaseca en hoquei okay sobre patins manca algun resultat per acabar d'arrodonir la classificació del futsal en qualsevol cas tindríem el Salou en zona de pugna per ascendir a la segona divisió bé empatat amb el líder el Penyes Plugas un altre acabat de baixar d'aquesta categoria de bronze de la segona B. El Sant Peri Sant Pau que desapareix de les dues primeres places, les d'accés a fase de ascens a Superliga 1, en qualsevol cas la igualtat és màxima i la derrota per la mínima. A Canàries permet com a mínim sumar un puntet al Cebul, encara no s'ha estrenat, però ha jugat menys partits que la majoria dels seus competidors. I aquest mateix dilluns, Altafulla ha recuperat la cursa de tardor, la tradicional cursa de tardor de l'1 de novembre, amb 150 inscrits, tants com va permetre l'organització, el Club Atletes Altafulla i la regidoria d'esports. Habitualment aquesta xifra gairebé es duplicava. Es fregaven els 300 dorsals. Ara, per la pandèmia, hi ha hagut aquesta limitació, malgrat que la demanda superava amb Escreix, l'oferta existent, un recorregut de 10 quilòmetres passant per llocs ben concorreguts i coneguts del municipi, com pot ser la Llera del riu Gaià, el Castell de Tamarit, la mateixa platja, espais naturals com la Desembocadura o la muntanya de Sant Antoni, un recorregut que arriba ja a la seva sisena edició i que ha arrencat a la zona del castell d'Altafulla a les 10 del matí i una prova sobretot dedicada a totes les edats. Una cursa també solidària i és que s'ha habilitat un dorsal zero per destinar fons a l'associació de nens i nenes amb transplantament hepàtic. Fins aquí el dorsal d'avui, qualsevol novetat, H12.de baixa, tornem a Notícies 12 fins al divendres, dia de prèvies, com sempre, el dorsal cada dilluns aquí amb l'esport. que vos trobeu cun abriu a porta da casa vostra. Adeu.